No te la clavis! Ara veureu. Takeru! Takeru! Què fas, ara? Ja està. Ah, sí. Ara ronca d'una manera molt diferent de la d'abans. Això és perquè hem retocat tot el que es podia retocar. Ja es comença a semblar un cotxe de carreres. Encara no n'hi ha prou per participar en la carrera amb tu. La carrera? No ens n'havies dit res. És la carrera més important! Els Moonshine. És en Taira! Suposo que no tens intenció de córrer amb aquest trasto, oi? I què si vull córrer? Si corres amb aquest tros de ferralla, seràs una nosa per tothom! No pateixis! Ja m'asseguraré d'anar davant teu tota l'estona! Ei! Et desafio a una carrera. Vosaltres sou 3, oi? Dorowa! Goshu! Ara estem iguals. Moveu-vos! Jo també? I l'arribada? Què et sembla la Torre Galileu? Vinga. Naomi! Endavant! Guanyarem! D'aquí a molt poc es farà fosca a Den. Sisplau, tornin als dormitoris. D'aquí a molt poc es farà fosca a Den. Sisplau, tornin als dormitoris. Anem-se'n a casa, Takeru. És l'hora. Takeru? D'aquí a molt poc es farà fosca a Den. Sisplau, tornin als dormitoris. Som-hi! Taira! Goshu! Jo me'n vaig cap a casa. D'aquí a molt poc es farà fosca a Den. Una mica més. Sisplau, tornin als dormitoris. No falta gaire. Takeru! Ja està bé! Taira! No m'agrada! No em penso aturar ara! Acabem d'una vegada! Almenys canviem l'arribada. La porta 7 és a 2 quilòmetres. Que sigui l'arribada! Anem-hi! Què et sembla? Bé! Goshu! A la porta 7! D'aquí a molt poc es farà fosca a Den. Sisplau, tornin als dormitoris. D'aquí a molt poc es farà fosca a Den. Sisplau, tornin als dormitoris. Què passa? Takeru!
Com estàs? Vehicle incendiat a la secció A18. Accés restringit. Vehicle incendiat a la secció A18. Accés restringit. Takeru, BD 4483M. Admets la teva responsabilitat en l'incendi provocat per un vehicle modificat? Sí. Kazuma, CC 4459M. Admets la teva responsabilitat com a còmplice en aquest incident? L'admeto. Bismarck, CL 4496M. Admets la teva responsabilitat com a còmplice en aquest incident? Bé, és que... No, exactament. En Vis ens va ajudar a modificar el vehicle. Takeru! Jo el vaig obligar a fer-ho. Ens va ajudar en contra de la seva voluntat. Les vostres accions han posat en perill la seguretat dels ciutadans. Per tant, a Takeru i a Kazuma se'ls assigna una tasca de voluntariat de classe 3. 10 hores per a Takeru i 5 hores per a Kazuma. I en relació amb Bismarck, complirà 5 hores de voluntariat de classe 1. Què fem? Per començar, el remolcarem amb el teu. Sí, demà el començarem a arreglar. Per cert, escolteu, jo... Què? Què és el que vam fer malament? L'hem d'arreglar per guanyar en Taira. Ho intentarem. Ara t'escolto. Senyores i senyors, molt aviat es convertiran en membres de ple dret de la gran comunitat de la ciutat lunar de Den. A partir d'avui gaudiran de la llibertat que precedeix la ciutadania. Takeru, ara obre al màxim totes les vàlvules C. Sí. A veure, quines són les C? Les que porten una C al damunt! Per tant, l'accident d'ahir va ser cosa vostra, eh? I gràcies a això hem de treballar de voluntaris. Heu presentat petició de futur laboral? Encara no. No, Romeo! I jo... Vis, què has triat? Tant és, no trobes? I tant. Tampoc no et donaran la feina que hagis triat. No podem triar el que ens agrada. Per què no pares de fer-te preguntes de primera bàsica? Kazuma, Ah? que no estàs content de veure'm. La veritat és que no esperava que vinguessis. És que tenia una estona lliure. Kazuma, de debò participaràs a les carreres? No, i ara? Jo només els ajudo. I doncs? El que correrà serà en Takeru. Que te'n recordes? No, espera. Et juro que no és el que sembla. Només hi feia alguns ajustos per la carrera. Takeru és la Chiyo, la meva germaneta. Ets en Takeru? I tu ets la Chiyo? Quan fa que no us veieu? 6 o 7 anys? I ell és en Bismarck. Encantada. Encantat. Estudiants! Graduat, senyor, a l'espera d'una feina. Som voluntaris. No xerrem més i cabdal! Els voluntaris veniu amb mi. Ja n'hi ha prou! Estalvia'm el rotllo i dona'm el que diu aquí! Senyor, no estem autoritzats a subministrar una quantitat tan gran d'alcohol a una sola persona. Jove, és l'última vegada! Jo sóc especial! Truca al teu superior! Escolti, senyor... Què passa? Tu tens alguna autoritat? El simulador de gravetat per a la prevenció de l'osteoporosi és per aquí. Mira que ets curt! Què passa? Aquesta jaqueta... Apolo... Kazuma, Ah? ho has vist, això? Ah? Sembla mentida.
I tant. Tens tota la raó. Fa una mica de por i tot. Perdona que canviï de tema. No penso perdre aquesta carrera contra en Tyre. Però tothom està mort de por amb ell. Els seus seguidors? Segurament deu tenir coses millors a fer. De què parles? De ta germana. La Chillo. Creus que ens podria venir a animar? A animar-nos? Ah, per la carrera. Que no ho trobes bé? Vols que la convidi? De veritat? Seria genial! Estudiants, prou de fer el mandra! Sí! Quan fa que t'agrada? Doncs, al principi no n'estava segur, però... Però si t'has passat tota la vida menjant, no, oi? D'això? Baixem! Segur que hi podem entrar amb les nostres identificacions? No t'amoïnis, tinc el codi. D-O-M. Dom? Ei! Ei! Alan! Per aquí! Afanyeu-vos! Hola! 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 I això què és? Què vols que sigui, l'Apolo? Oh. Portes aquesta jaqueta sense tenir ni idea del que és? Això és una d'aquestes coses retro que es duen ara. Què és l'Apolo? El nom de la nau que va portar l'home per primera vegada fins aquí, a la Lluna, l'any 1969. O sigui que la seva jaqueta té 300 anys? Bé, segurament deu ser una còpia. I la teva, Alan? M'agradaria dir que és autèntica, però no seria veritat. Aquesta és la vella Terra? El cel de la Terra era blau, Al revés, la projecció a la cúpula d'Aden és una reproducció del cel de la Terra, tal com era fa molt temps. Perquè ara la Terra és inhabitable. Sí. Escolta, Alan, on el tens? Ah, sí. Em vas dir que necessitàveu una mica de propulsió, oi? Aquesta preciositat us posarà en òrbita. Per la victòria! Sí! Aquest idiota no sap on es fica. Només pots fer servir el propulsor una vegada. Té molta potència, de manera que fes-lo servir en una recta. Has sentit res del que t'he dit? Perdona, ni una paraula. Concentra't, si no, com guanyaràs? Ja ho faig jo, guanyaré! Molt bé, d'acord. He de guanyar. Això pot ser la meva gran oportunitat! Sis, 5, 4, 3, 2, 1, 0!
Ostres, de què em serveix un propulsor si no puc girar? T'he dit 1.000.000 de vegades que el fessis servir en una recta! Kazuma! Jo vaig tirant, eh? D'acord. Espera, Chillo. Takeru BD4483M. Preparis per la seva tasca de voluntariat. Preparis per la seva tasca de voluntariat. Comprovat, correcte. Comprovat, correcte. Comprovat, correcte. Comprovat, correcte. Comprovat, correcte. Correcte, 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 correcte! Coi de sol! Un meteorit. Estem segurs que hi ha algú aquí. Ah!